Frankenstein i l'home llop, el comte Dràcula i Tarzan. La monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, de l'ull viu ve amb un soldat, els Reis d'Orient, Papa Noel, el Papa Donald i en Pasqual. La Pepa Maca i Superman. Passeu de les 3-2, en farem punt. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bona nit, senyor King Kong, senyor Asterix i en Taxi Key, Roberto Alcázar i Pedrín, l'home del sac i en Patufet. Senyor Charlot, senyor Obelix i en Pinotxo ve amb la Monyos agafada del bracet.